Els MIR denuncien condicions precàries que s'han agreujat amb la crisi de la Covid-19. Consideren que l'etapa formativa que representa la condició de MIR està mal plantejada. De fet, una de les reclamacions és que el 15% de la seva jornada sigui de formació. A més, volen que se'ls millorin les condicions laborals, així com també les salarials. Volem com garantir que realment tinguem una formació de qualitat. D'una altra banda, que creiem que, bueno, que hi ha d'haver més supervisió de la que estem tenint fins ara, per tant, per nosaltres i sobretot pels pacients, perquè al final és un risc. Volem que una mica s'assegurin com el descans mínim també per poder assegurar una bona qualitat assistencial, o sigui, hi ha d'haver com... Nosaltres fem moltes guàrdies i creiem que com a mínim hi ha d'haver 36 hores seguides de descans, no? No pot ser que estiguem com fent guàrdies i empalmant una amb l'altra, i que una mica complir com el màxim d'hores de jornada laboral. No pot ser que estiguem fent 70 o 80 hores a la setmana, no, bueno, perquè al final això doncs, anem tots molt cansats i creiem que no són unes bones condicions laborals, ni molt menys. Aquest malestar generalitzat a tot l'Estat s'ha transmès a les autoritats i als departaments de Salut i de Treball en reiterades ocasions, però els MIR denuncien que la seva resposta és incoherent. Estem aquest decepcionats per la resposta que hem rebut conforme sobretot als serveis mínims, perquè ens obliguen, bueno, han deixat una miqueta a decisió de cada servei la realització de serveis mínims, i molts d'aquests serveis han decidit que nosaltres fem part d'un personal estructural i que estem obligats a fer guàrdies, per exemple, cosa que no estem molt d'acord, perquè en realitat no ens costaria potser més la nostra absència realment amb aquestes guàrdies 24 hores, on realment fem una gran labor assistencial, i on sí que es podria notar més la nostra absència. Per aquesta setmana s'han previst jornades de mobilització. Aquest dilluns s'ha dut a terme una manifestació a Barcelona, a les portes del Departament de Salut, i dimarts es farà una concentració a les 8 del matí a les portes de l'Hospital Sant Joan de Reus, que es repetirà dimecres. Aquest dimarts també hi ha convocada una manifestació a Tarragona.